Us presento el Cistocur. El Cistocur és un producte que nosaltres recomanem molt per tema d'infeccions d'orina. Quan tornem de l'estiu, excessos de mariscos, excessos alimentaris, proteïna extra al ronyó, irritació, sexe amb gent que no tocava o distraccions d'una nit. És a dir, tot aquest tipus de coses que poden provocar a vegades infeccions, cistitis o irritació vaginal, que acaba sent una infecció d'hora més tard. Tenim aquest producte que al dematí, conjuntament amb l'esmorzar, perquè té un nivell molt alt de D-manosa, però amb un tractament de 3 mesos acostuma a desaparèixer la infecció d'orina sense necessitat de prendre antibiòtic. Al cap de la setmana i mitja, acostuma a treure les molèsties. Tretes les molèsties, hem de tenir en compte que no ens ha marxat la infecció. S'ha de continuar el tractament durant els 3 mesos, sobretot acompanyat de què? Us ho ensenyaré. D'un oli essencial d'aurenga. El tenim amb gotes, també el tenim amb boletes d'oli, que a vegades també es van prendre pel que se li fa engorrós. I important també amb les infusions de l'energia vital. L'energia vital ens regeix el ronyó. És una mescla que porta cua de cavall, malva, etc. Això es fa una cullerada sopera per 1 litre d'aigua, s'hi exprimeix sobretot llimona i a l'hora de bullir l'herba una miqueta de canyella, que la canyella ens tonifica una mica en regular els sucres i també facilita que el nostre cos funcioni més bé. Això s'ha de fer 1 litre durant el dia. I aquestes 3 coses, amb un tractament ben fet, fas un net d'infecció i per evitar la repetició.